Hola, molt bona tarda, bona setmana. I jo ja us aviso que aquesta setmana em poso el xandall d'esport, perquè avui parlem d'esport, però és que durant més dies d'aquesta setmana també en parlarem. I avui concretament sóc al Col·legi de Metges de Tarragona perquè arriba la tercera edició de la Tarraco Health Race, aquesta carrera solidària que ja amb la seva tercera edició es consolida aquí a la ciutat de Tarragona i serà el diumenge 24 de novembre. Per parlar-ne, m'acompanyen, a veure, per una banda, el president del Col·legi de Metges, el doctor Sergi Boada, el David Sanahuja, que és el president de l'associació beneficiària d'aquesta cursa que és Epilep, bueno, si jo puc tu també, Epilep, i per altra banda el conseller d'Esports de l'Ajuntament de Tarragona, Maria Soler, molt bon dia a tots. Doctor, tercera edició d'aquesta cursa solidària, no sé quines són les perspectives, no?, amb aquesta consolidació ja d'aquest esdeveniment solidari marcat al calendari tarragoní. Les perspectives les millors, ja és la tercera edició, com dius. Esperem que es consolidi en el calendari molt atapeït i més en aquestes èpoques. Per tant, fer aquesta tercera edició per a nosaltres ens omple de satisfacció. Una edició que en aquest cas no, té sempre aquest ànima solidària i enguany cap a l'epilèpsia. No? Jo diria que dos eixos. La part solidària, evidentment, i aquest any, doncs, com has dit, ve com a beneficiari a l'entitat, si jo puc jo també, d'Epilep, amb l'incansable David. Aquest seria el primer eix, és una carrera que té aquesta vocació solidària, tota la recaptació íntegra va cap a l'associació i aquest any per la recerca de tractaments per l'epilèpsia. I el segon eix, i no menys important, la visualització de la necessitat de fer esport i de prescriure esport per generar salut. Aquest és el segon eix, no menys important. I tant, conseller, abans de parlar de la Tarraco Health Race, ben tornat a l'Ajuntament en aquesta segona etapa al consistori, no sé com està sent l'adaptació. Bé, molt bé, molt bé, molt xula. Molt més de cop que la primera, que va ser molt més relaxada, perquè ara hem entrat amb tota la maquinària engegada, amb un munt d'esdeveniments d'esports i de salut, però també amb Santa Tecla. Llavors, bueno, a tope, però crec que és quasi millor començar així que de menys a més, no? I tant, i abans quan no, s'estava presentant tot aquest Tarraco Health Race, parlava de dos eixos, no? Per una banda tenim la part esportiva, per una part la solidària, no sé quin impacte té l'Ajuntament en aquest sentit, no? Bueno, a veure, entre les competències d'un ajuntament està precisament el foment de la salut, no?, i el foment de l'esport. Per tant, som part implicada, vulguem o no vulguem, però a més tenim, des d'aquest consistori, tenim aquesta ambició, no?, aquesta voluntat de que Tarragona sigui com és, que continuï sent una ciutat esportista i una ciutat saludable, i a més també una ciutat solidària, no?, que és també una de les coses més importants que té aquesta carrera i que no parem de demostrar la gent de Tarragona que tenim, que tenim solidaritat dins, que volem entregar. I per tant un esdeveniment així que el que fa és unir les dues coses, doncs ja és com impecable, no? I tant, no, és com ha de ser, perquè a més també és una molt bona oportunitat perquè la gent comenci a fer esport, perquè la gent entengui que l'esport no has de ser directament un atleta de primer nivell i que cadascú té els seus reptes i les seves metes. Per algú la carrera aquesta serà a veure si baixo la meva marca unes dècimes, uns segons, i està molt bé, i és un repte, i és el seu, i per un altre serà a veure si camino els 5 quilòmetres, i està molt bé, i és un repte, i és el seu. I això és molt important també, que nosaltres fomentem aquesta part. Cadascú tindrà el seu repte personal, entenc que també serà un repte personal per les persones que tenen epilèpsia i que també voldran participar en aquesta cursa, no? Perquè deia el doctor, no?, que la salut, l'esport ens ajuda a la salut de tothom, entenc que també impacta de manera positiva als pacients que pateixen epilèpsia. I tant, nosaltres vam començar com Epilèpsia i Esport, fins i tot el nostre logotip ho reflexa, perquè fa molts anys enrere semblava que ho tinguéssim com a prohibit, no? I estem demostrant que no, que la gent amb epilèpsia podem fer esport, potser amb suport, i segons quin tipus d'esport potser sí que no el podem. Hi ha quatre eixos dintre de la gent que tenim epilèpsia de més favorables per nosaltres, i més que no els podem realitzar, però sí, epilèpsia d'esport és boníssim i és el que hem de fer, vull dir, i cada un al seu nivell. No tothom estarà per córrer una marató, però bueno, cada un amb el seu nivell hem de demostrar-ho, i això és el que volem com a associació. Per això també organitzàvem curses, organitzem caminades setmanals i organitzem sortides, perquè demostrar, doncs, que la gent amb epilèpsia podem fer de tot.
aquesta cursa, no, que la idea és que sigui per tothom, que la pugui fer el màxim de gent possible, i també amb el missatge, no, de que tothom comenci a fer esport, de que els doctors també prescriviu l'esport com a part de la rutina de tothom, i una cosa de la que parlava abans també, que és la conciliació de l'esport dins de la rutina, inclús també dins de les jornades laborals. Aquest és la nostra utopia, eh? El concepte utòpic que tenim, la conciliació esportiva, intentar que empreses i administracions integrin aquesta necessitat de fer esport, però no com a algo accessori a la jornada laboral, sinó dintre la jornada laboral, no? I que entenguin que dintre la jornada laboral, si els treballadors fan esport, estan generant salut i són treballadors que els rendiran més, que tindran menys absentisme, que adquiriran uns valors que s'adquireixen fent esport, i que a més, inclús ja si ens anem al terreny econòmic, estalviarem diners, perquè si fem salut estem estalviant diners. Per tant, no ens cansem d'intentar visibilitzar aquest concepte, que dic que és utòpic, però les coses s'aconsegueixen, i això ho sap el David, picant pedra. Doncs nosaltres amb la conselleria esportiva picarem pedra fins que es aconsegueixi alguna cosa. Doncs ja sabeu, aquesta Tàrraco Hell Race, la cursa pels que fan esport habitualment i pels que no en fan tant i tenen ganes de començar. Recordo la data, 24 de novembre, diumenge, dia perfecte perquè totes ens posem els nostres leggings preferits, del color que vulgueu, i sortim a córrer una estona per Tarragona per en un recorregut que és superbonic de veure. Moltíssimes gràcies, altres, al president. Ja es poden fer les inscripcions. Important, eh? Ja poden entrar a la pàgina web i fer les inscripcions. Enguany hem de batre el rècord d'inscrits. Per tant, animem des d'aquí, i tu que tens tanta audiència, anima. Animarem. A veure si m'animo jo a la primera, no? Estaria bé. Ja per suposat que vindràs, ja ho sé. Bueno, doncs ara sí, gràcies al president del Col·legi de Metges, en Sergi Guada, també al conseller d'Esports, el Mario Soler, i també al David Sanauja. I amb vosaltres ens veurem demà a la propera furgo, que ja us aviso que vindrà forta, perquè demà ja ho sabeu, comencen els talls de Renfe. Que vagi bé. Adeu.